semana número uno, la segunda semana número dos, la próxima semana número tres. ¡Ah! Desmitifiquem els polvos de lluna plena enmig del bosc. Més d'hora que tard, la pell ens declara en guerres de les que no sabrem perdre. No cal ser Frides i Trotskis perdent-se en dialèctiques teòriques per trobar-se de nou dins un llit. Havíem après a mentir per amnegar els desitjos del cor. I tota frontera ens era preestablerta. Ningú no gosava arrabassar cap límit. Així va ser com vàrem perdre'ns, tu i jo. Pels camins infinits de dues ments en resistència, enlluernant discursos subversius i posant al límit tots els coneixements que havien de desterrar-nos. I del combat al llit. I del llit a l'oblit. Dies després, retornen nefastes melodies de jazz, aquelles que vàrem composar una nit que no havia de ser, una nit que no havia de sonar. Acords malgastats que mai arribaran a bona partitura. Ni Beauvoir ni Sartre vagabundegen ja per Montparnasse. Tothom ha trobat l'escapatòria correcta, el crit, el combat que ha de dignificar-nos, si és que encara és possible seguir creient en els mites que ja varen trasbalsar la història. Gràcies a la psicodèlia, però, i al MDMA de Me da por amar. Restem fidels a les nits aquelles on tothom és falsament feliç. I ens posem guapes, doncs és festa major, caldrà fer diumenge, parlar amb el mossèn, beneir el pa, i pensar que el món ja està bé tal com està. Olé. Atracado en el puerto.